Benvinguts al Festival 10 elements 9 de Nanociència i Nanotecnologia. I avui el que es tracta és d'impressionar-vos una mica i veure coses que normalment no veieu amb els vostres ulls. Ens endinsarem dintre del que és el món nano, que és el món de les coses molt, molt petites. I explicarem com es pot arribar a veure tot això. Per tant, jo sóc en Jordi Arbiol, sóc professor d'investigació i CREA i treballo a l'Institut de Nanociència i Tecnologia, a prop del campus de la UAB, l'ICN2 és l'institut, i estem a l'altre costat de Barcelona. Si això és el Tibidabo, a l'altre costat hi ha el campus de l'Autònoma, de Bellaterra, al costat del Sincrotró Alba. Llavors el meu grup és un grup de microscopia i el que fem és, amb microscopis electrònics, intentem anar a veure els àtoms. I dintre de veure els àtoms estudiem les estructures dels materials i entenem les propietats que tenen. Per tant, dintre de la nanotecnologia o dintre de la natura, veieu que hi ha diferents escales, comencem des del món real, i comencem ja per un centímetre, no per el metre, 100 vegades més petit que el metre, tenim el centímetre, la moneda d'un cèntim d'euro. Si baixem a un mil·límetre, tenim una gota de pluja, podem seguir baixant i ja anem al món de les micres, que ja és un milió de vegades més petit que el metre, veiem els glòbuls vermells que tenen aquest aspecte, podem anar a veure un cabell humà, que són 100 micres, però el que ens interessa la nanotecnologia és encara més petit. Anem a veure coses mil milions de vegades més petit que un metre, per això diem el 10 a la menys 9, sabeu, 0,0000, i l'1 està col·locat a la novena posició. Per tant, ens movem dintre d'aquest rang de mides en les quals ja ens és possible de veure els virus. Aquest és aquell que ens fa tant la punyeta a la tardor, el virus de la grip, o aquest el virus de la sida. Sabeu? Això és una cèl·lula i el virus, veieu que fa com una injecció, intenta penetrar dintre la cèl·lula, injectar el seu ADN i canviar l'ADN de la cèl·lula. A partir d'aquí es pot reproduir i és bastant perillós. Això és el virus de la sida. Podem seguir baixant i anem a les cadenes de l'ADN, on tenim mides al voltant de 2 nanòmetres, i aquí ja podem veure molècules o el que serien els àtoms. Per tant, el que ens interessa, la microscopia, el que ens permet és anar a les regions del voltant d'un nanòmetre i fins i tot més enllà. Podem veure els àtoms fins i tot. Potser en algun llibre havíeu llegit abans que els àtoms no es poden veure, jo us els ensenyaré, espero que us ho creieu, que és veritat. Per tant, la natura pot fer coses molt, molt petites, fins i tot cada puntet blanc d'aquí són àtoms de silici i estan tots ordenats. Els materials tenen unes propietats molt boniques perquè els àtoms s'ordenen, fan figures geomètriques molt maques i s'ordenen de formes diferents. Depèn de l'ordenació que tenen, poden canviar les propietats dels materials. Però l'home també és capaç d'utilitzar les tecnologies des de la primera nanomàquina, com seria una agulla, veieu el cap d'una agulla que té uns pocs mil·límetres, va ser la primera cosa de precisió que van poder fer els humans, ja fa més de 10.000 anys. Vam ser capaços de produir una agulla i fer el seu cap, muntar-lo allà a sobre, primer amb ossos d'animals, després ja amb metalls, però podem fer nanomàquines i podem fins i tot manipular els àtoms, un per un, per fer que facin les coses que nosaltres volem. I això és una mica el que us vull ensenyar avui. Per tant, us presento a la meva amiga, la formiga. Sabeu què té aquí? Això és un xip de la mida d'un gra d'arròs i en aquest xip de la mida d'un gra d'arròs està escrita tota la Bíblia. Són una gent del Technion, que és un institut de Haifa, que està a Israel, i van escriure tot l'Antic Testament, perquè pels israelites només hi ha la part aquesta antiga de la Bíblia, la van escriure tota aquí. Sabeu com ho van fer? Vam fer servir una màquina que el que fa és bombardejar. Us en recordeu dels romans que escrivien amb un martell i anaven picant sobre una fusta? Sí? I anaven fent les lletres esculpides. Doncs això és semblant. Agafen com un canó d'ions, que són àtoms, que estan ionitzats, treuen algun electró, i aquests àtoms estan carregats positivament. I van bombardejant aquesta placa, que és de coure, i van arrencant d'allà petits àtoms per formar les lletres del que seria la Bíblia en aquest cas. Per tant, en un xip tan petit hi cap moltíssima informació. Fixeu-vos què podem veure amb un microscopi. Doncs qualsevol d'aquests éssers tan petits, això són àcars, aquests estan a la pols, ara mateix en teniu milions sobre els vostres cossos, n'hi ha per tot arreu, no us espanteu. I això són virus comuns, d'aquests en tenim cada tardor, cada hivern. Això és un altre cop el virus de la grip, veieu que macos que es veuen? Fins i tot aquí una mica més ben ampliats. Però per veure tot això, necessitem microscopis molt potents i no és normal, amb els ulls no ho podríem veure, fins i tot amb llum, moltes vegades no ho podríem veure, coses tan petites. Per tant, la mida importa, no sigueu mal pensats ara, vale? Fixeu-vos aquí, tenim dos ocells, els dos volen,
de manera semblant o no. Fixeu-vos al colibrí. El colibrí és un ocell molt petit, però que té les ales molt grans comparades amb el seu cos. Per tant, el tipus de vol que utilitza, seria al revés de l'àliga, ha de moure les ales molt ràpidament per mantenir-se flotant a l'aire. En canvi, l'àliga és un ocell molt més gran, però utilitza unes ales molt grosses comparades amb el seu cos. Per tant, el tipus de vol és totalment diferent. Un vola molt ràpid, ha de moure molt ràpid les ales per mantenir-se flotant, l'altre el que fa és anar planejant. Per tant, la mida és diferent i depenent de la mida, realment tots dos volen, però de formes molt diferents. L'àguila, com us he dit, simplement planeja i el colibrí ha de moure les ales molt ràpidament. Això és el mateix que fan les abelles o els insectes. Fixeu-vos, però sabeu per què volen les abelles? De fet, el que fan és moure molt ràpid les ales per buidar l'aire que tenen a sota les ales, creant el buit, i de fet, quan es crea aquesta bossa d'aire de menys densitat, elles el que fan és flotar sobre aquesta bossa de menys densitat. Per tant, el que fan és buidar d'aire la part que tenen a sota. Però per fer-ho ho han de fer molt ràpid. I aquest és el truc que utilitzen els insectes, però també el colibrí. Per tant, aquest no us en recordeu, els vostres professors potser sí, però aquest era un senyor que apareixia al Club Super 3 i deia els petits canvis són poderosos. Ell us ho deia pel reciclatge. Si llanceu un paper no passa res, potser, però si tots llancessin papers al final quedaria tot molt brut. Per tant, si tots som responsables d'una petita cosa, podem fer un gran canvi. Doncs en la nanotecnologia passa alguna cosa molt semblant, i és que petites coses, petits canvis, poden influenciar molt en el medi ambient o en els efectes que nosaltres volem. Fixeu-vos-hi bé. Imagineu-vos, això és un cub, un nanocub. Cada boleta d'aquí estaria formada per un àtom de platí. Si jo tinc un tub d'escapament d'un cotxe i vull convertir el CO2 que surt, que contamina, i vull agafar la molècula, imagineu-vos, CO2, carboni i oxigen. Fins aquí arribem tots, no? Però jo vull carregar-me aquesta molècula perquè és molt contaminant. Si jo poso aquesta molècula al costat del platí, el platí el que fa és trencar la molècula, per una banda deixa el carboni i per l'altra l'oxigen. El carboni contamina? No, simplement serà pols. I l'oxigen contamina? No, és el que respirem. Per tant, si jo omplo un tub d'escapament, això es diu catalitzador, tots els tubs dels cotxes en porten, no de platí, sinó d'altres metalls més barats, però el que fem és trenquem molècules i aconseguim que no contamini tant. El problema del platí quin és? És molt car. Per tant, si jo agafo aquest cub de platí i us dic que té 4.096 àtoms, quins àtoms de platí seran els que em podran trencar les molècules? Només els que estan a la superfície. Els que estan a dintre del cub no toquen el gas, oi que no? Per tant, els que estan en superfície només en tinc 1.300. Per tant, em gastaré molts diners per aconseguir que només el 33%, que són els que estan a fora, siguin els que treballen, siguin els que funcionen de veritat. Què fa la nanotecnologia? En comptes d'utilitzar partícules molt grans, les fem més petites. El nombre d'àtoms total és el mateix, perquè ara tinc 8 cubs de 512 àtoms. Però què passa? Si compto els que hi ha fora, ara ja en tinc 2.368. Vol dir que he passat del 33% al 57% d'àtoms que em treballen. El pes del platí és el mateix, per tant em costarà exactament els mateixos diners, però treballarà molt millor. Per tant, si jo segueixo dividint, el que puc aconseguir és amb cubs encara més petits, que la majoria d'àtoms estiguin a la superfície. Per tant, tots treballen i tots funcionaran. Per tant, em surt molt més barat. I això és la idea de la nanotecnologia, aconseguir coses més petites que treballin i tinguin un rendiment molt més bo. Passem a veure el nanohome. Fixeu-vos en aquest home o els cubs de platí. Imagineu-vos que jo sóc un nanotecnòleg, i ho sóc, i vull construir aquest nanohome. Imagineu-vos que jo vull omplir un cub com un dau normal de jugar al parxís, seria un centímetre cúbic, un centímetre per un centímetre per un centímetre. Si el volgués omplir d'aquests nanohomes, necessitaria, o sigui, cada home són 28 molècules de CO, cada puntet d'aquests és una molècula de CO. Si vull omplir un dau, que seria un centímetre cúbic, d'homes d'aquests, en necessitaria 10 a la 23 d'homes d'aquests, és moltíssim. Si tardés un segon per construir cada home d'aquests, quant tardaria en omplir un cub del tamany d'un dau? Doncs si ho calculeu, tardaríem 10 a la 14 anys. Us sona molt gran, oi? Però si ho comparem amb l'edat de l'univers, l'univers té 1,4 per 10 a la 10 anys.
Vol dir que tardaria 10.000 vegades més que l'edat total de l'univers per omplir un sol cub d'aquests homes. Impossible. Jo no els podria anar fent un cada segon i intentar tenir una quantitat que pugui utilitzar. Però com ho fa la natura? La natura és diferent i el que fem nosaltres a vegades és copiar la natura. Recordeu les cèl·lules? Un espermatozeu, d'acord, i un òvul es posen en contacte i el que fan és començar a dividir-se les cèl·lules, d'acord? I al cap de 9 mesos, primer teníem dues cèl·lules, al cap de 9 mesos tenim un bebè de 3 quilos i mig, 4 quilos. Quantes molècules hi ha allà? Un fotimer, d'acord? Sabeu quant tardaríem a omplir un cub, com us he dit abans, si aquest home es pogués anar multiplicant a si mateix, com fa la natura? Quant diríeu? Quants mils d'anys o quan? 80 segons. Només, vale? Per tant, la natura fa coses que a vegades són molt intel·ligents, només l'hem de seguir. Per tant, si aconseguíssim reproduir aquests homes, igual que ho fa la natura, que es anessin multiplicant ells, podríem aconseguir això només en 80 segons. D'acord? Ara us posaré una pel·lícula en la qual es veuen àtoms i els veureu movent-se. Això s'ha fet amb un microscopi de forces atòmiques. Veieu? El nanohom aquell estava format per molècules de CO. Cada dos puntets d'aquests, veieu que són dobles els punts? Un és de carboni i l'altre és d'oxigen. Són exactament els mateixos àtoms o molècules que fèiem servir pel nanohome. I això ho han fet un agent d'IBM, amb la qual amb un microscopi han pogut anar movent els àtoms un per un i veureu que el que aconsegueixen és fer una pel·lícula, fotograma a fotograma, i en cada fotograma només mouen l'àtom una posició. Per tant, necessites, com els dibuixos animats, moltes. D'acord? Veieu l'home? Cada puntet és una molècula de CO. I això està fet fotograma a fotograma. Per moure-ho han hagut d'anar amb una espècie de pinça i anar movent aquests àtoms. Mouen l'àtom, fan una foto, tornen a moure l'àtom, fan una altra foto i al final aconsegueixen fer aquesta pel·lícula. Sembla una tonteria, però la tecnologia que han fet servir per aconseguir aquesta pel·lícula és brutal. Fa 10 anys era impossible fer una cosa així i ara ja és possible. Per tant, veieu que la tecnologia ens permet moure els àtoms. Esteu veient una pel·li amb àtoms que es mouen, d'acord? Déu-n'hi-do. Continuem perquè no hi ha massa temps, m'han dit que només teniu 25 minuts, per tant hem d'anar ràpid. La nanotecnologia què ens permet? Ens permet canviar l'estructura de les coses i aconseguir que, per exemple, el carboni, un tros de fusta està fet de carboni i direu, la fusta és tova, es pot deformar, es crema molt ràpid, d'acord? Però si jo aquests àtoms de carboni els poso amb aquests tipus d'enllaços que formen un hexàgon, puc fer tot un nanotub que és 100 cops més fort que l'acer i és flexible. Per tant, sabeu aquestes raquetes de tennis que estan fetes amb nanotubs de carboni? No pesen gairebé gens, però són molt resistents i són flexibles. Els quadros de bicicleta, a vegades us ha sentit, heu sentit que estan fets de fibres de carboni? Doncs estan utilitzant aquests tipus de tecnologia. O podem fer servir posar els àtoms de carboni amb aquest tipus d'hexàgons i pentàgons. Sabeu les pilotes de futbol antigues que tenien aquells pentàgons negres i després els hexàgons blancs, que anaven fent pentàgons i hexàgons? Doncs aquesta estructura són 60 àtoms de carboni i a dintre hi podem posar medicaments que vagin pel cos humà, moure's i només obrir-se en el moment que nosaltres volem i deixar el medicament o la droga en el punt on, per exemple, tenim càncer, però que no ens estigui contaminant la resta del cos. D'acord? Els àtoms són importants i us he dit que estan a tot arreu. Veieu aquí un semàfor? Anem a veure què té el semàfor a dintre? Anem a fer un zoom. Anem a entrar dintre del semàfor? Veieu que està format per LEDs? Ara ho veureu? Veieu? Això són els LEDs que hi ha dintre del semàfor. Abans veure un semàfor de LEDs era una mica estrany, ara tots tenen LEDs a dintre perquè consumeixen molta menys energia i il·luminen molt més. Això és la placa, és el circuit electrònic. Anem a veure dintre el circuit electrònic què és el que passa. Tot això eren imatges de microscopia òptica fetes amb un microscopi normal i corrent i ara ja comencem amb microscopia electrònica. Ara en comptes de fotons el que fem servir són electrons per crear aquestes imatges. Això és dintre del xip i ara ens endinsarem encara més. Veureu que els àtoms no només estan col·locats allà sinó que estan ordenats i tenen una certa estructura. Anem cap endins. És una mica lent el vídeo, però crec que val la pena.
Recordeu, era un semàfor, hem vist els LEDs, hem vist el circuit electrònic de dintre i ara veiem totes aquestes capes. I això són els àtoms que estan ordenats aquí. I són àtoms de nitrur de gal·li, que ens donen aquest color verd tan maco que heu vist del semàfor. Anem a dintre, les diferents capes, i quan augmentem molt més, ara ja estem a més d'un milió d'augments, veiem aquestes boletes tan xules on podem definir que hi ha un àtom de gal·li i el petit d'aquí és un àtom de nitrogen, d'acord? I veieu que estan col·locats d'aquesta manera. Doncs la llum, d'acord, es pot crear a partir d'aquesta ordenació dels àtoms. Podem fer que els àtoms, quan s'ordenen d'aquesta manera, això són teories d'electrònica física, puguin donar lloc a diferents colors depenent del material. Si jo substitueixo uns àtoms per uns altres, puc canviar el color. Fa uns anys van donar el Premi Nobel de Física a la gent que va descobrir el LED blau. Per què era tan important el LED blau? Si recordeu antigament, tots els casets, o bueno, casets ja no n'heu vist vosaltres, però els DVDs o displays aquests que portàveu, us en recordeu que tots tenien un LED vermell? LEDs blaus i LEDs verds no n'hi havia gaires. I era perquè la tecnologia no ens permetia arribar a fer materials que poguessin tenir aquests LEDs de diferents colors. I era important tenir el blau perquè quan tens el vermell, el verd i el blau, pots crear el blanc. I ara tenim llums de LEDs blanca o tenim televisions de LEDs perquè tenim tots els colors que ens permeten fusionar entre ells i aconseguir qualsevol color que vulguem. Però per aconseguir-los tots necessitem el vermell, el blau i el verd. D'acord? Per tant, era molt important tenir el blau perquè era l'únic que ens faltava. Per tant, estem davant d'un futur on estem davant de realitat o fantasia. Podríem agafar un espermatozou amb una nanomàquina i anar a insertar-lo dintre de l'òvul per aquella gent que pugui tenir problemes de reproducció? O podríem aconseguir unes nanomàquines que injectessin dintre d'un glòbul vermell una medicació per curar un càncer, per exemple? Podríem injectar un iPod en una neurona, això ja seria massa, no? O podríem lluitar directament contra un virus, el virus de la grip, que està infectant una de les nostres cèl·lules. Es podria fer això? Creieu que és complicat? De fet, ho estem fent ja. No són màquines, no són robots fets de ferro o del que es penseu, però podem construir nanocàpsules on a dintre hi posem medicaments, com us he ensenyat abans, amb aquella estructura de pilota de futbol, us en recordeu? I fer que quan està justament al costat de la cèl·lula que està infectada, de càncer, per exemple, es pugui obrir i alliberar el medicament. Això reduiria molt, per exemple, els efectes de la quimioteràpia, per exemple. No? No tant d'injectar tantes drogues o tants medicaments al cos, sinó que seríem molt més selectius. Per exemple, ara es fan nanomàquines, com aquests tubs, que químicament s'activen, es mouen sols i van buscant, això són bactèries, i aquest tub anirà buscant les bactèries fins que en trobi una que sigui la que nosaltres li hem dit, aquesta no, doncs passa de llarg. Quan ell trobi la bactèria que és dolenta, en aquest cas una E. coli, l'agafarà, que és aquesta, l'enganxa i se l'endú. Com que aquests tubs són magnètics, quan ja els tinc rotant una estona per dintre de les aigües, poden ser aigües fecals que estan contaminades, agafo un imant i tots els tubs s'enganxaran a l'imant. Tots els tubs tenen les seves bactèries que han anat arreplegant, se'n van alimant, els trec fora i s'ha acabat. I l'aigua aquella queda neta. D'acord? Per tant, puc crear aquest tipus de tubs, veieu aquí, està agafant aquest tipus de molècules i les treu a fora, perquè he recobert la seva superfície d'una sèrie d'enllaços que enganxen el tipus de molècula que jo vull. D'acord? Per tant, aquestes nanomàquines existeixen. I això va ser el Nobel de Química de l'any passat, que el van donar a la gent que va inventar els nanorobots. En els instituts de nanociència i nanotecnologia catalans hi ha gent que està treballant en aquests nanorobots, d'acord? Que els crea i fa que doncs, netegin o que puguin alliberar-nos d'aquestes bactèries. Hi va haver un visionari, que era en Feynman, que va dir que la nanotecnologia no podríem avançar fins que realment no veiéssim els àtoms, fins que no veiem el que estem creant, no podem entendre aquestes coses. Per tant, el que va dir és que ens afanyéssim els científics a crear uns microscopis que ens permetessin realment veure aquestes petites coses. I ja des de temps de Galileu es va començar a crear els primers microscopis òptics. Però amb un microscopi òptic no podem veure les coses a la nanoescala, perquè la llum té una longitud d'ona que és massa gran per poder veure coses tan petites. Per tant, per aconseguir veure aquestes coses, anirem ràpid, no m'estendré massa, necessitem electrons.
I aquests electrons els que ens permeten és anar a dintre d'aquesta matèria i observar-la fins i tot a nivell atòmic. D'acord? Això serien els nostres electrons. Passo del rotllo i us ensenyo directament en aquest vídeo. Això és un canó que en comptes d'una bombeta, en comptes de fer fotons, fa electrons. Els electrons baixarien per aquí dintre, anirien justament on està la mostra, que és aquest punt d'aquí, i es projectarien sobre la pantalla. D'aquesta manera puc arribar a veure a través dels materials i podria arribar a veure els àtoms. Podrem veure els àtoms ara, quan us ensenyi el vídeo? Veieu? Això és el meu material, travesso per aquí, això són els electrons, com van baixant en un microscopi electrònic, arriben aquí a la pantalla i es veu una miqueta borrós, no es veu gaire bé encara, oi que no? No es veu bé. Si dieu que sí és que us han enganyat, no es veu bé. Per tant, passa alguna cosa semblant al que li va passar al Hubble. Us en recordeu del Hubble? És un telescopi que van enviar a l'espai per poder fer fotos molt més maques de l'espai exterior. Si tenim telescopis dintre de la Terra, com que hi ha l'atmosfera pel mig, si hi ha núvols o hi ha contaminació, no podem veure també el que hi ha a l'exterior. Per tant, la idea de la gent de la NASA era agafem un telescopi, el posem en una nau, el tirem a l'espai exterior i farem fotos més maques. Agafen i la primera foto que surt és aquesta, un desastre. Es volien suïcidar, es van gastar milions de dòlars per aconseguir una foto com aquesta, quan els telescopis de les Canàries són molt millors. D'acord? Què va passar? Doncs va passar que no van tenir en compte que quan la nau sortia cap a l'espai, l'acceleració que va tenir va deformar les lents, els miralls, o les lents del microscopi, del telescopi en aquest cas. Per tant, vam començar a tenir aberracions. I el que vam fer va ser enviar aquests homes a dalt, intentar polir una mica i amb sistemes informàtics corregir les aberracions aquestes. Per tant, de la primera foto que va sortir així, a partir d'aquí ja van aconseguir polir una mica més i actualment ja es poden obtenir les fotos típiques que veieu de la NASA, que són meravelloses. Aquest telescopi ens permet veure tot això. Per tant, és molt important en els microscopis també corregir aquestes aberracions, com usar ulleres. Si no porto ulleres jo no m'hi veig gaire. Doncs en els telescopis o en els microscopis passa el mateix. Si recordeu el microscopi d'abans no veiem gaire bé els àtoms, però ara, si afegeixo les ulleres, que són tots aquests tubs suplementaris, cada un són 500.000 d'euros o 1 milió d'euros més. Però si ho poso aquí, el que aconsegueixo fer és que els àtoms ara sí ja els pugui veure amb una millor precisió. I es tracta de lo mateix, els electrons baixaran per aquí, van fins a la mostra que està aquí, exactament igual, però com que hi he posat les ulleres al telescopi, al microscopi, aconseguiré veure perfectament els àtoms. I ara sí, a baix, esperem, puc veure perfectament les posicions dels àtoms. Per tant, és important corregir aquestes aberracions. I coses com aquesta, el Premi Nobel de Química de l'any 2011, en Dan Chechman, va començar a estudiar aquests quasicristalls. No veien gaire cosa, veieu que és tot molt borrós, però quan van corregir totes aquestes aberracions, van aconseguir veure els àtoms en molt millor posició. I per tant ara ja era fàcil estudiar aquests materials que d'altra vegada hagués sigut impossible. I podem veure els àtoms com es mouen. Cada boleta és un àtom, veieu com es van movent alguns dels àtoms? Podem estudiar com els àtoms es mouen sota el feix d'electrons i què és el que està passant. O podem fer que els àtoms treballin per nosaltres. Fixeu-vos aquí. Aquestes boletes són les pilotes de futbol que us he dit abans. Aquest tub d'aquí és un nanotub de carboni d'aquells que també us he dit abans. Si a cada boleta hi posem un àtom gran de disprosi, és un àtom molt gros, els electrons, quan piquin amb el disprosi, el faran vibrar. I aquesta vibració fa que els àtoms, que són aquestes boletes negres, trenquin les pilotes de futbol i creïn un nanotub a dintre de l'altre nanotub. Veieu? Les pilotes es trenquen i van enllaçant-se unes amb les altres formant un tub dintre del tub. Per tant, puc fer que els àtoms treballin per mi i creïn coses que jo no puc crear directament. Per tant, de què es tracta la microscòpia? Doncs el que volem és veure un àtom que estigui sol en algun lloc. Però aquest àtom a vegades està dintre d'estructures que tenen milers d'àtoms. No només milers, sinó centenars de milers. I això està dintre de coses que tenen milions i milions d'àtoms. Per tant, el que necessito són aquests microscopis que em permetin anar fins a la posició on està l'àtom i fer-lo brillar d'alguna manera. I això és el que fem amb els microscopis aquests electrònics.
Per tant, a la natura hi ha diferents coses que podem crear, podem modificar. Aquí tenim una partícula. Us sonen aquests? Això és una partícula d'or. Veieu que hi ha cada puntet blanc és un àtom d'or, d'acord? I la forma d'aquesta partícula és semblant als daus aquests. Això són decaedres. Us sonen aquests daus? No? Per jocs de rol, no sé si ja juga això, abans es jugava. Doncs veieu, aquesta és la forma que té aquesta partícula d'or. Per tant, podem modificar aquestes formes, fer-les com vulguem i gràcies a la microscòpia estudiar-les i veure com és cada una d'elles. I fins i tot podem fer models en els quals aconseguim estudiar com es formen aquestes partícules àtom per àtom. Podem veure com estan compostes en el microscopi i llavors simplement fer aquests models atòmics que ens permeten entendre com s'han creat aquestes partícules a partir d'anar afegint productes químics. Afegim àtoms diferents i aquestes partícules poden anar creixent d'una manera o d'una altra. Això ho veiem amb el microscopi i després ho acabem reproduint amb aquests vídeos que són models 3D per entendre aquestes molècules, aquestes partícules, com van creixent i com es van creant. D'acord? Per tant, crec que no queda massa. Acabaré... Sí? Bueno, doncs... Veus, ara podria haver xerrat més? No, acabarem aquí. Queden dues transferències i us faré un joc, vale? Per acabar. La primera és aquesta. Quina idea teniu vosaltres dels científics? Són gent així, gent boja, gent... No? Sí? En veritat són gent ben normal. Veieu aquest? Aquí treballant amb un microscopi electrònic d'aquests que us he ensenyat abans. Per tant, no són gent que hagi de fer por, poseu, ho sé qualsevol de vosaltres, un científic, d'acord? De fet, només heu d'estudiar una miqueta. I ara us faré una pregunta. Quina diferència veieu entre aquests dos grups de superherois? A veure, aviam si algú m'ho sap dir. No em digueu que uns són de Marvel i altres del DC, perquè ho són, però no té res a veure això. Ho sabeu? He posat una pista aquí, va, a veure si ho adivineu. Digues. No, no, no. No, no, tots són americans, eh? Al final els còmics eren americans tots. Un són què? Més vells. Més vells, sí, exacte, però quina és la diferència? Sí, sí. Uns són d'abans dels 60 i els altres... Sí, sí, això sí. Mira, us explicaré una cosa que va passar... Escolteu, escolteu. Que és interessant. Vosaltres sou joves i esteu en l'edat que va passar tot això quan els joves americans els hi va passar. Després de la Segona Guerra Mundial hi va haver la Guerra Freda. Hi havia dos blocs al món, el bloc comunista i el bloc capitalista. Els Estats Units i la URSS encapçalaven cada un. I en comptes de lluitar, que ja hi havia guerres tipus Vietnam o així, on ja ells demostraven a veure qui la tenia més grossa, el que van fer va ser lluitar no amb guerres, sinó també el desenvolupament tecnològic, d'acord? I una de les coses que tots dos es van plantejar era a veure qui era més xulo i arribava primer a la Lluna, d'acord? Però què va passar? Qui portava la iniciativa? Qui era el que estava guanyant sempre? La URSS. Qui és el primer país que envia un ésser viu a fora en una òrbita extraterrestre? La URSS. L'any 57 envien la gossa Laika a l'espai exterior. Perfecte. Qui és el que envia el primer home a l'espai exterior? Yuri Gagarin, l'any 61. Per tant, la URSS estava molt, molt a prop d'arribar a la Lluna i als Estats Units li estava costant molt. I sabeu per què li costava? Mentre que la URSS estudiar era important perquè no tenien res més, qui estudiava podia tenir un mínim futur, qui no estudiava anava a la fàbrica i no tenien cap més esperança, als Estats Units la classe mitja vivia molt bé, com ara vosaltres. Per tant, no calia esforçar-se gaire. Vivíem superbé, gran hermano, m'ho donen tot fet, no cal esforçar-se. Què va passar? Doncs la gent de la CIA i de l'FBI, que eren llestos, i veieu les pel·lícules que fan moltes coses, però també influeixen en la societat i fixeu-vos com ho van fer. Van intentar estudiar com podien motivar els joves, vale? I es van adonar que el somni americà era The Happy Flower. Com eren els superherois abans dels anys 60? Tots tenien poders en plan gran hermano. Jo sóc ric perquè he tingut sort. Superman, neixo a Krypton, sóc el rei del mambo. Vale?
El Flash, no sé per què, tinc superpoders. Aquest es troba l'anell i té la llanterna màgica i és el superheroi. Per tant, cap d'aquests herois s'ha merescut el poder que té. Tots l'han tingut perquè sí, simplement. Però què passa amb aquests superherois? Doncs aquí és on entren els de la CIA. Van dir, anem a crear, van anar a Marvel, van anar a DC i van dir, creeu superherois que motivin a la gent jove perquè agafin carreres científiques. Fixeu-vos aquí, el Hulk, què és el Hulk? Científic? No, no és una aberració. Ell és una aberració de la intel·ligència. Aquest senyor és un físic nuclear. Físic nuclear que en un experiment té un problema i es torna Hulk. Però és un físic nuclear. Qui és l'Iron Man? És un superenginyer que crea les seves pròpies màquines. Qui és l'Spider-Man? Un biotecnòleg que desenvolupa, estudia les aranyes, li pica una i té un superpoder. Qui són aquests? Doncs tots aquells que tenen poders, alguns per mutacions genètiques, però la ciència comença a entrar aquí dintre. D'acord? Ja no és tant la xiripa de que he nascut allà i per això jo sóc el rei del mambo, sinó que d'alguna manera m'ho he hagut de guanyar. I això va fer que els joves americans comencessin, alguns, a creure que, ostres, puc ser enginyer, puc ser científic, d'acord? I això va fer que en relativament pocs anys hi hagués molta més motivació i l'any 69 els primers que van arribar a la Lluna van ser americans, d'acord? Està una mica relacionat amb això, perquè les, com es diu ara, les aptituds científiques o les vocacions científiques van créixer exponencialment just després de que els còmics comencessin a ensenyar que la ciència potser tenia una mica d'importància. D'acord? Doncs aquí hem acabat per avui. Gràcies per la vostra atenció.